En l'últim any he tingut un problema als ulls i tinc que posar-me unes gotes cada matí al llevar-me i cada nit abans d'anar a dormir. I per evitar que el medicament m'entri en contacte amb la sang, tinc que apretar-me amb els dos dits 2 minuts al llacrimal. 2 minuts cada dia i 2 minuts cada tarda. Sabeu, al cap d'un any he comptat que he passat exactament mínim 24 hores apretant-me els ulls així. 24 hores seguides és molt de temps i això m'ha fet pensar en els cops que ens excusem per no tenir temps per fer moltes coses. Llegir la Bíblia, fer oració, parlar amb algú a qui aprecies. Sabeu, Eclesiastés ens diu que tot té el seu temps i, increïblement, tot i que sigui una miqueta cada dia, al cap d'un any pot sumar hores i hores i hores, fent quelcom que aparentment no podem fer mai.